Va néixer a Catalunya fa uns 16 o 17 anys ja i en fa 12 que va implantar-se a nivell estatal. La vam començar a Catalunya amb uns pares a Madrid i a Aragó. I aquests tres vam muntar doncs, la nova associació d'àmbit estatal. Ja et dic, fa 12 anys d'això. Molt diferent. Tu pensa que quan vam començar no hi havia el matrimoni. Vull dir, és que clar, quan vam començar no hi havia res, no? I la cosa ha evolucionat moltíssim. És a dir, en aquest moment nosaltres estem centrats en la infància i l'adolescència de totes les persones que puguin tenir una orientació que no sigui la que es pressuposa, que és l'heterosexual, i per tots aquests nens que el gènere tampoc és el que està assignat, no? Per tant, tot el que és infància i adolescència és el que més en aquest moment estem treballant. Encara ens creiem massa que els temes d'identitat de gènere i l'orientació és un tema d'adults. Realment ens costa encara percebre que totes les persones, en el mateix moment que adquirim el gènere, no adquirim totes el gènere assignat. Vull dir que el gènere és algo que no s'hi neix posat, no? Sinó que les persones el anem adquirint. Això encara no es percep com a tal, no? I l'orientació, doncs hi ha una presumpció d'heterosexualitat a l'escola i a totes les famílies, però sense consciència de presumpció, no? Aquesta és la pega. Per tant, intentem que es prengui una consciència que hi ha una presumpció, i quan ja prens la consciència ja has de mirar que doncs, potser tothom no ho és, no? Però realment encara tots els espais de les escoles, m'atreviria a dir que l'escola és un espai insegur per tots els nens que no compleixin les expectatives d'aquesta presumpció d'heterosexualitat o les expectatives de gènere amb el gènere assignat. En aquestes jornades nosaltres hi ha hagut molts joves, vull dir, molts nens petits, de 7 anys, de 8, de 9, de 10, de 11, molts adolescents, molts joves i molts pares. I aleshores a nivell de professorat com a tal no n'hi ha hagut tant, hi ha hagut persones del moviment LGTB, és a dir, gent que representa associacions del moviment LGTB, hi ha hagut polítics i també hi ha hagut el cos d'investigació de la universitat, tant de la Universitat de Barcelona com de la Universitat de Vic, que han estat presents en les jornades. És evident que la transsexualitat o els transgèneres tenen problemes legals que no estan resolts, no? És a dir, el fet mateix dels carnets d'identitats provoca una quantitat de problemes tremendos i amb una falta d'agilitat tremenda. Aleshores, això és un problema greu que la L i la G no té, no? Ni la B. Tenen problemes d'infància molt importants perquè no es poden representar com els agradaria representar-se, no? Tenen uns problemes més forts en aquest moment, però a nivell de nens, que és el que nosaltres treballem, també els nostres nens, quan diuen bullying i quan a l'escola parlen de ets un mariquit, ets una nena, realment no li estan dient que és un mariquita. L'únic que li estan dient, tu, que podria ser un home, et representes com una dona i ridiculitzen el fet de tenir actituds i rols de dona. Per tant, estaríem parlant realment d'un machisme molt, molt implícit dintre l'escola. I el que veiem nosaltres és que el professorat no és conscient de que realment intenta fer una igualtat, però perpetua el machisme.